Bueno, pues moltíssimes gràcies a tots els mitjans de comunicació per estar avui així. La roda de premsa que avui havíem convocat era per anunciar una nova col·laboració que farem en el Club de Caçadors, que no dic que farem perquè ja està feta, l'hem feta de fa mesos, però per ficar-vos en una introducció, l'Ajuntament de Benicarló, concretament la regidoria d'Agricultura, vam trobar quatre gàbies trampa que s'havien adquirit en la passada legislatura en uns pressupostos participatius. Aquestes gàbies se van reformar per part nostra perquè no estaven homologades i automàticament se van reformar i se va autoritzar per part de la Conselleria de Medi Ambient la instal·lació d'aquestes gàbies trampa des de l'any 2024. Se va autoritzar fins al maig del 2025 i ara estem en una pròrroga d'aquesta autorització fins al maig de 2026. Actualment ha sortit fa poc un informe de la DGT que parla de que 1.574 accidents de tràfic ha hagut en carreteres valencianes com a conseqüència de la presència de porcs senglars en les nostres carreteres. Això evidencia que hi ha un problema important que tenim que des de les administracions tenim que actuar. Nosaltres, per la part nostra, la gestió de totes aquestes gàbies se li va conferir a l'associació, el Club de Caçadors Sant Alberto de Benicarló, avui està aquí el seu president, i des de la concessió d'esta gestió nosaltres s'ha anat, com he dit, prorrogant unes autoritzacions i ells mateixa han portat a terme la gestió de les gàbies. El que és la despesa va ser la reforma de les gàbies i ara, en el passat juny, si mal no recordo, es va comprar un remolc per fer el transport de les gàbies i que la pròpia associació poguera transportar-lo, perquè fins ara utilitzàvem el camió pluma de la brigada per transportar les gàbies a totes les finques del terme agrari de Benicarló que estan afectades pels jabalís. Tot això, i tenint en compte que el Club de Caçadors ha fet la seva feina com toca, des de l'Ajuntament, gratificant la seva feina, fa un mes vam signar un contracte de servici entre l'associació i el Club de Caçadors. Anualment l'Ajuntament aportarà 3.000 euros a l'associació del Club de Caçadors per a que se seguisca fent la gestió de les gàbies. És una gratificació que des de l'Ajuntament hem volgut donar a l'associació del Club de Caçadors per la seva empremta i sobretot pel seu treball d'estar dia a dia al nostre terme per vigilar aquesta plaga. Nosaltres, la col·laboració s'ha signat mitjançant un contracte menor, d'una valoració, com he dit, de 3.000 euros anuals, i creiem que és el correcte. Hi ha molts ajuntaments que estan externalitzant la gestió a empreses i nosaltres des de l'Ajuntament pensem que qui coneix millor el terme que l'associació del Club de Caçadors, no una empresa de fora, que hi ha que ensenyar-li tot i en fi, hi ha que ensenyar-li on hi ha més plaga, hi ha que ensenyar-li i donar a conèixer a tots els llauradors de la zona. L'associació del Club de Caçadors coneix perfectament a tots els llauradors de Benicarló i crec que és bo que l'associació tingui aquesta gratificació de 3.000 euros. Així que volem anunciar aquesta nova gratificació i aquesta nova col·laboració entre l'Ajuntament i el Club de Caçadors i dono la paraula al president per a que si té alguna cosa a aportar que ho aporti. Gràcies. Donar les gràcies a Borja, a l'Ajuntament, per la col·laboració que han tingut des del primer dia. Ja nosaltres vam començar ja a veure el problema fa 4 o 5 anys o 6 i vam anar estudiant i vaig fer un prototip de gàbia i aquesta gàbia va funcionar per veure que caien els jabalís i entonces l'Ajuntament, com que has dit, se van fer aquestes 4 gàbies, va canviar la legislació i ja no estaven homologades i les van portar a homologar l'Ajuntament i hi ha homologades oficials i una eficàcia total. I també per la part de la Federació Autonòmica, la presidenta ha fet molt d'esforç perquè els clubs facin la feina de la caça o atrapar els jabalís
i han fet un esforç molt gran, han treballat en els polítics, han treballat en mig ambient i està donant els seus fruits de que anem intentant baixar la densitat dels jabalís. Sí que n'hi ha que dir que la gent no veu molt el problema, però llevar els jabalís no és només els accidents, que és una cosa molt important perquè poden hi haver morts, però també l'agricultura de Benicarló és la que està molt agraïda perquè han llevat molta densitat. Les gàbies van fer el prototip, el van ficar i en un any al terme Benicarló vam agarrar un centenar de jabalís. Aquests 100 jabalís menys, a l'any següent millor hagueren sigut 300 o 400 més. Enguany n'han fet 80 i encara ens quedem el resto d'any. Penso jo que la valoració és que Benicarló estarà ben cuidat, estarà ben gestionat i els llauradors ens busquen, anem i fiquem la gàbia i van sortint els resultats. Ahir mateix ens va picar un cicloturista que li va atacar un jabalí ferit pel Corral Petiquillo i vam anar, sí, estava el jabalí a la cuneta, en la columna d'un accident d'algun cotxe i clar, quan se passava una bicicleta se tirava. Vam anar, vam sacrificar i vam portar al puesto de tirar els jabalís. Vull dir que el poble ens coneix els caçadors i en seguida ens pique. I fem els servicis, estem titulats, som jo i José els que estem titulats per portar les gàbies, per portar, com han tingut que anar a la playa, emplear gos a un jabalí, en la patrulla va acordonar la zona i van tindre que anar a sacrificar-lo. A la Nacional 340 fa 4 o 5 mesos un altre jabalí ferit, van tindre que acordonar, van tindre que anar a nosaltres i també sacrificar perquè ja estan ferits, però les forces que tenen intenten atacar la gent. I a l'institut també van tindre que anar l'any passat. Fem un servici, ho fem desinteressadament. Esta subvenció ens anirà molt bé perquè de gasolina ne gastem molta, d'hores ne gastem moltes, tenim càmeres de seguretat a les gàbies, vull dir que no és que són diners que ens regalen, també molt guanyem i molt gastem. Estem fent una altra gàbia, un altre prototip de gàbia, que també s'homologarà, que els diners correran pel servici. Al final ens gastarem en el que ja estem fent, si no és que a mi m'ho faltarà ni tot, però agraïts perquè nosaltres també invertim en les gàbies i en la faena aquesta.